sociòleg i especialitzat en diversitat religiosa. És coautor d'un llibre que és Les altres religions, minories religioses a Catalunya, arran de la seva participació en el mapa religiós de Catalunya amb el grup de recerca ISO de la Universitat Autònoma. També ha escrit un llibre que és Laïcitat, religions i prejudicis, que recull la seva experiència com a tècnic de la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat durant 16 anys. Durant aquest temps també va ser secretari del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa. Ara actualment és periodista i treballa al Departament de Política Lingüística de la Generalitat. I coneix bé aquesta entitat perquè va ser vicepresident de Justícia i Pau i és col·laborador de la revista Dialogal. Doncs li donem la mà. Moltes gràcies. Amb aquesta breu ressenya biogràfica ja veieu que el tema m'interessa molt. I de fet, per tant, agraeixo la invitació i entenc que la proposta a debatre que es fa és tot un repte. És a dir, les aportacions a la pau de les tradicions religioses i espirituals estan prou presents als mitjans de comunicació. El sentit comú ens porta a respondre immediatament que no, però entenc que si convideu un sociòleg no és perquè respongui des del sentit comú, sinó perquè hi aprofundeixi. I com bé sap el Quim, que també és sociòleg, si ens fan una pregunta que es pot respondre amb sí o no, tots els sociòlegs ho respondrem amb una tercera resposta, que és depèn. Depèn de què? I aquí tots els sociòlegs ho respondrem amb una resposta diferent. En el meu cas, m'agradaria plantejar que depèn de les expectatives. Què n'espereu dels mitjans de comunicació? Com funcionen? Quin objectiu tenen? Perquè només si tenim clar què en podem esperar, com funcionen, què pretenen, només d'aquesta manera podem respondre si els mitjans fan prou o si és que les nostres expectatives no eren raonables respecte al funcionament dels mitjans de comunicació. Si alguna vegada heu llegit alguna notícia d'alguna cosa que heu viscut personalment amb intensitat, heu organitzat una campanya, heu anat a una manifestació, heu anat a una obra de teatre que us ha colpit, qualsevol cosa, heu vist una agressió, qualsevol cosa que us hagi colpit, segur que la notícia us ha decebut quan l'heu llegida. No, o el periodista no en sabia prou, o no tenia prou dades, o no transmet la intensitat del fet. I per tant, un dels primers punts que hem de tenir clar és que els mitjans de comunicació no estan en contra de la religió, sinó que això que nosaltres vivim com un greuge passa en tots els àmbits. Potser en futbol no, però en el gruix dels àmbits sempre ens semblarà que o no es diu prou, o no es diu prou fi, o no es diu prou ajustat. Per tant, hem de ser conscients que vivim com un greuge una qüestió que no és estrictament de les religions, sinó que afecta a qualsevol àmbit amb el qual hi estiguem implicats. Un segon punt que em sembla important és entendre o desfer un tòpic. Els mitjans de comunicació no reflecteixen la realitat. Els mitjans de comunicació construeixen la realitat, creen realitat. Quan vaig escriure el llibre que han esmentat, Laïcitat, religions i prejudicis, el vaig fer després d'haver fet més d'un centenar de xerrades a escoles i instituts, és a dir, a mestres i professors. I una cosa que els preguntava és: la diversitat religiosa que teniu a les vostres aules, la diversitat religiosa que hi ha en el nostre país, des de quan existeix? I habitualment la primera resposta és: fa 20 anys, des de principis de segle. Vosaltres sabeu que no, que és molt més antiga. Però per què és tan habitual aquesta resposta? Doncs perquè a principis de segle
hi va haver un cúmul de circumstàncies que van fer que la diversitat religiosa passés a l'agenda pública. Es va crear el Centre Interreligiós de Barcelona, la Direcció General d'Afers Religiosos, l'AUDIR, el GTR, es va convocar el Parlament de les Religions del Món, es va publicar el mapa de les religions de Catalunya. Aleshores es va descobrir, aleshores es va prendre consciència que a Catalunya hi ha diversitat, encara que la diversitat portés un segle i mig. Però aleshores la gent va prendre consciència no que hi havia alguna religió, sinó que Catalunya és un país multireligiós. Només en el moment en què els mitjans se'n fan ressò, prenem consciència i entenem que Catalunya no és com era, no l'entenem com era abans, Catalunya serà cristiana o no serà, doncs des de fa 20 segles entenem que Catalunya serà cristiana o no. Per tant, els mitjans creen realitat. Una altra manera de veure com la creen és veure com es fan els titulars. Posem un exemple. Hi ha una violació, una agressió sexual, i totes les proves m'incriminen a mi. Quina seria la notícia? Si fos famós, podria ser Gómez viola una nena. Però jo no soc famós, per tant, amb Gómez no funciona. Això funciona amb Messi viola una nena, Laporta viola una nena, Illa viola una nena, Sánchez viola una nena, però amb Gómez no funciona. Per què? Perquè no soc famós. Segon aspecte, el gènere. Si fos una dona, podria dir una dona viola una nena. Però dir un home viola una nena és com reiterat, és redundant. Entre dir un home viola una nena i una nena és violada és exactament el mateix. No aporta cap informació que un home. En canvi, si fos una dona, sí que el titular podria dir. De la mateixa manera, l'edat. Si jo fos jove o fos vell, sortiria un jove viola una nena o un ancià viola una nena. Però una persona, un home de 51 anys, no t'ho posa allò, un home de 51 anys. És a dir, què aporta? No, massa llarg. Per la informació que aporta, massa llarg. Traiem-ho. Un altre element que podria destacar, la nacionalitat. Si jo fos de qualsevol altre país del món, podria sortir un xilè viola una nena, un canià viola una nena, un finès viola... Però un català viola una nena, un diari en català no t'ho posarà mai. Per què? Perquè la majoria de fets, el diari estaria ple de coses que fan els catalans. Un català guanya un premi, un català viola, un català roba, un català... No, escolti, això és avorrit. Per tant, la meva nacionalitat tampoc no sortirà. Què podria sortir? La professió. Si jo fos capellà, torero, futbolista, actor, polític, llavors sortiria. Però hi ha professions que no surten mai. Un sociòleg no quadra. Un auxiliar administratiu, no quadra. Un instal·lador de finestres, no quadra. Per tant, hi ha professions que s'hi presten i hi ha professions que no surten mai. I també passa amb les religions. Si jo fos musulmà, de Sukhiyo Maikari, budista, Bahá'í, això crida. Però a mi, què em posaran a mi? No sortiria. Per tant, fixeu-vos que els titulars defineixen la normalitat. Jo sóc tan normal que el titular no parlarà de mi, parlarà de la víctima. Buscarà si la víctima és famós. Si és famós, serà tal persona, és violada. Si resulta que és estranger, diran aquesta nena de no sé on ha estat violada. Si resulta que destaca per alguna cosa, perquè és actriu, perquè juga, perquè és futbolista del Barça, perquè qualsevol cosa, es destacarà això. Si resulta que aquesta nena o aquesta jove portava hijab o portava algun signe que la identificava com una religió, marcarà allò. Per tant, fixeu-vos, ni que la majoria de delinqüents s'assemblin a mi,
perquè sóc molt normal, les notícies negatives sempre destaquen allò que et fa sortir de la normalitat, allò que és excèntric. Per tant, resulta que hi ha algunes excentricitats que sempre relacionen amb la violència. Si no és musulmà del qui agredeix, però surt com a víctima, se li relaciona. I que, per tant, ens hem d'adonar que moltes vegades podem crear estereotips a base de repetir. Els capellans són la professió que viola més? No. Simplement que del gruix de professions en què surten, la majoria no surten. Segur que hi ha més mestres i fusters i paletes que no pas capellans, simplement que d'aquestes professions no s'esmenten. De fet, la majoria d'agressions són en l'àmbit familiar. Però a base d'insistir en uns determinats tòpics, ens anem creant un imaginari. Per tant, fixem-nos que els titulars ajuden a crear una normalitat. Què és allò normal? Allò que mai es relaciona amb la violència. Què és allò estrany, exòtic, problemàtic? Allò que és cridaner i en els titulars ho posem. Per tant, el fet que alguns grups sempre se'ls relacioni amb violència no vol dir que siguin més violents que els altres. Vol dir que el periodista percep que no és normal, que no és propi, que no és comú i que, per tant, el marca especialment. Val la pena que ens adonem també que els mitjans de comunicació tenen uns codis determinats, unes convencions determinades. Per tant, no vull posar l'accent amb les seves febleses. És a dir, bona part de les coses que no funcionen a la comunicació es pot deure, ho podem atribuir doncs, a la precarietat en què treballen els periodistes, ho podem atribuir a la propietat dels mitjans, ho podem atribuir a la manca de formació, ho podem atribuir a moltes coses. Però voldria posar l'èmfasi en allò, no que són febleses i que els periodistes et respondrien, no, clar, ja m'agradaria que fos un periodista qui manés i no fos l'empresa que fa publicitat. Ja m'agradaria a mi tenir més formació, ja m'agradaria a mi tenir més temps. D'acord? Deixem de banda això i fixem-nos en coses que són estrictament de comunicació. Per exemple, la forma que tenim d'aprendre, de conèixer les coses, fa que tinguin matisos diferents. I ara us faig una pregunta que m'agradaria que respongueu. El que sabeu de l'islam, sobretot els que teniu una certa edat, probablement no ho vau aprendre a l'escola. M'agradaria que em contesteu la següent pregunta. El que sabeu de l'islam, bàsicament, d'on ho heu après? Aixequeu-vos. Jo del desnuc per pròpia llei islàmica. Molt bé. Amics? Amics i pel treball. Amics i treball. Molt bé. Què més? Aneu dient. Pel diari. Pel diari, molt bé. Pels periòdics. Molt bé. Diaris, televisió, què més? Per llibres, molt bé. Un llibre entenc que estàs dient una novel·la, un assaig. Un llibre d'assaig, molt bé. Què més? Cursos, informacions, diversitat religiosa. Informacions de diversitat religiosa, què més? Cinema. Cinema. Per un curset que vaig fer. Cursets, què més? Els mateixos musulmans que venen a recollir aliment, al banc d'aliments que Molt bé. cada 15 dies faig. Musulmans a través de serveis socials, què més? Trobades interreligioses. Trobades interreligioses. Les vivències que tenim. Les vivències. Molt bé. Fixeu-vos que no és inocu per on aprenem les coses. Quan els que dieu que us n'heu assabentat a través de la televisió o dels diaris,
Què vol dir? Que mireu Córdoba TV, que mireu Al Jazeera. O m'esteu dient que quan a les notícies parlen d'islam, que sempre es refereix a conflictes armats, allà es parla d'islam. Perquè teòlegs islàmics no n'hi ha gaires a la televisió. No se'l sol entrevistar a un teòleg. Per tant, que hi hagi un cabdill que digui que ell actua en nom de l'islam, això pot ser cert, perquè si resulta que els teus soldats van més motivats a la guerra si es creuen amb una promesa religiosa que no pas amb un bon sou, doncs escolta, els militars no renunciaran a un bon reclam. Per tant, que hi ha militars o hi ha terroristes que fan servir aquest reclam, molt bé, però després tenim algú que contraposi i que digui que quina bajanada, que l'islam és una religió de pau i que s'ha cregut d'instrumentalitzar-lo. Perquè clar, si no hi ha la contrapart, resulta que a base de sentir gent que mata per la seva religió, ens l'acabem fent la idea, ens l'acabem creient. Els que heu llegit llibres, els que aneu a cursets, molt bé, saber islam acadèmicament és com saber català acadèmicament. És, home, del que t'ensenyen a classe a com es parla al carrer, hi ha una diferència. I per tant, resulta que us podeu trobar que sabeu coses que diu l'Alcorà que probablement molts musulmans potser no saben. Quan vaig a les escoles i explico, molts mestres em diuen coneixem l'islam a través dels pares dels alumnes. Dius, molt bé, d'acord. Els pares d'alumnes magribins, per exemple, algun potser és professor universitari i té molt bona formació, però n'hi ha d'altres que potser tenen una formació molt pobra, també sobre l'islam, i que, per tant, que tenen una formació molt tradicional, però no teològica. I, per tant, aprendre a partir dels nostres veïns que no tenen formació teològica pot fer que en tinguem una imatge molt popular, però poc ajustada al que diuen les elits o al que diu l'Alcorà. De fet, sobretot a l'escola pública, habitualment poso un exemple que aquí no em servirà, que és, imagineu-vos, si vosaltres que sou professors formats universitaris i amb vocació d'ensenyar, n'hi ha molts d'entre vosaltres que us creieu que en el Gènesi Eva dona una poma a Adam, imagineu-vos la gent que no té cap formació. I llavors això a l'escola pública crea un rebombori per dir, com que no dona una poma? Una poma? Bé, doncs tinguem en compte que segons d'on hem après, tindrem una imatge o una altra. Si hem viatjat a països islàmics, això també ens passarà. No és el mateix haver estat al Marroc, que haver estat a Aràbia Saudita, que haver estat a Indonèsia, que haver estat a Bèlgica. Ei, l'islam és un, això us ho diran tots els musulmans, ja, però l'experiència que us n'emportareu, la imatge que us n'emportareu, és absolutament diferent. Per tant, hem de tenir en compte que el canal per on ens informem, per on tenim coneixement, ens condiciona molt allò que sabem. I per tant, si ens refiem del que ens diuen els mitjans, si d'un fenomen creiem tenir-ne coneixement i aquest coneixement només ens arriba a través dels mitjans, prengueu consciència que és molt parcial. Un quart punt que voldria tocar és què tracten els mitjans? Tracten novetats i conflictes. A la nostra vida, allò que ens caracteritza és allò que es manté. Les novetats són excepcionals. Habitualment tenim rutines. Però els mitjans no expliquen rutines. Els mitjans expliquen les novetats. No expliquen avui continua el curs durant 200 dies, sinó que el primer dia et diuen avui comença. Per què? Perquè és una novetat. Però no es passen 200 dies dient avui el curs continua amb normalitat. Per tant, és molt important que prenguem consciència que és molt difícil que una trobada com aquesta, la d'avui, que se'n fan tantes al cap de setmana, no sigui notícia. Per què? Doncs perquè una trobada de pacifistes se'n fan moltes. I una trobada de gent interreligiosa se'n fan moltes.
I què modifica? Home, no, bé, diguem-ne sí, diguem-ne és un granet que té la seva importància, però té la seva importància al cap del temps. El fet d'avui no és absolutament noticiable. Per tant, tenint en compte això, resulta que és molt més noticiable un conflicte que no la quotidianitat. Per tant, és més fàcil que surti un fet violent que no un fet pacífic que requereix constància. Això ens pot, per exemple, portar a veure que si les notícies parlen molt de conflictes bèl·lics, mirem també com en parlen. Digueu-me, si us plau, grups terroristes, faccions que actuïn a proper Orient. Al proper Orient, o a l'Afganistan, o a l'Àfrica. Taliban, Hezbollah, ISIS, Estat Islàmic, Boko Haram. Molt bé, quedem-nos amb aquests. Hem dit Hezbollah, partit de Déu. Taliban, aprenents. Aprenents s'entén de l'Islam, de l'Alcorà, dels ensenyaments del profeta Muhammad. Hem dit ISIS, Estat Islàmic. Boko Haram... Ai, perdó? Prohibit llibres. Boko de buc, anglès, Sí? llibre, i haram prohibit. Exacte. Val. Per tant, fixem-nos que la majoria de grups que actuen sobre el terreny en zones no secularitzades, és a dir, fora d'Europa, solen tenir una connotació religiosa. I ara digueu-me, fora de la zona, quines forces estrangeres bombardegen aquests països? Estats Units, què més? Rússia, qui més? Israel, qui més? Aràbia Saudita, França. Aràbia Saudita, França... Molt bé. Per què carai no diem els catòlics de França? Per què carai no diem els anglicans d'Anglaterra? Per què no diem els ortodoxos de Rússia? Per què no diem els evangèlics americans? Per què no diem els jueus israelians? Per què quan parlem de les forces que representen països originaris de països islàmics en parlem en termes religiosos i en canvi quan parlem dels altres no? Vaja, només d'esmentar les faccions hi ha una religió que contínuament l'estem titllant, l'estem relacionant amb violència i en canvi hi ha unes altres religions que les exonerem d'aquesta responsabilitat. Què dius? Què passa? Que no són proselitistes? Què passa? Que aquestes religions no s'han escapat en violència? Per tant, fixem-nos que només de voler esmentar la realitat ja ho fem amb unes categories que condemnen unes religions i n'exoneren unes altres. I això fa que quan nosaltres atribuïm, perquè hi ha gent musulmana violenta que reivindica que ho fan per motius religiosos, quan nosaltres posem el micro, doncs no és fals. Simplement que la seva mirada és els cristians ens bombardegen. I això no en som gens conscients. I diem, però si el cristianisme és una religió de pau i l'islam té tanta gent que fa la guerra, per què hi ha tanta cristianofòbia? Home, doncs perquè no anem amb una creu, anem amb una bandera. Però des d'una mirada no secularitzada, és a dir, des d'una mirada en què tot ho veus des del punt de vista religiós, tu el que veus és que els altres que són d'una altra religió t'ataquen a tu, que en tens una. Per tant, fixem-nos com només d'anomenar ja estem classificant la realitat
fent que unes religions surtin més malparades que d'altres. Això no només passa amb les notícies que podem dir, home, és que les notícies són polítiques i hi ha connotacions. Això passa amb mitjans de comunicació molt més senzillets. Per exemple, hi ha una revista infantil traduïda al català que va fer un reportatge sobre les diverses religions. I dius, molt lloable. Simplement, que recomanació, consumiu revistes no només en català, sinó pensades en català. El Cavall Fort editat a Barcelona, el Camacuc editat a València, el Mil Dimonis editat a Perpinyà. Per què? Perquè les traduccions no només tradueixen paraules, sinó que també tradueixen mentalitats. Qui va fer aquesta revista francesa traduïda al català? Doncs va fer, a part d'un reportatge, va fer una cosa molt interessant que són unes fitxes. Unes fitxes de diverses religions, no? Fixeu-vos, judaïsme, islam, cristianisme, confucianisme, sikhisme... Superinteressant. És molt esquemàtic, per tant, un esquema per nens no pots demanar gaires matisos. Per tant, acceptem que és una simplificació. Però què diu? Fixeu-vos, diu judaïsme, creient, jueu, fundador, Abraham, origen, Israel, divinitat, Déu. Una mica simple, però ja és això, efectivament. Cristianisme, creient, cristià, fundador, Jesucrist. Si entréssim en matisos podríem preguntar si és Sant Pau, però és igual. És per nens. Origen, Jerusalem. Divinitat, Déu. Bé, per nens, està prou bé. Islam, creient, musulmà. Fundador, Mahoma. Podria dir Muhammad, però està bé. Mahoma, vinga. Origen, Aràbia. Divinitat, Allah. Com que Allah? És a dir, que els jueus i els cristians creuen en Déu i els musulmans creuen en un Déu. Perdoneu, però els musulmans què més han de fer per demostrar que creuen en un Déu únic? I que aquest Déu únic és el Déu d'Abraham, Isaac i Jacob. Si la seva festa principal no és un fet de Muhammad, és un fet que rememora un relat, el sacrifici d'Abraham i Isaac, que és comú amb jueus i cristians. Doncs amb aquesta tonterieta el que t'estan dient és que n'hi ha uns que creuen en Déu i n'hi ha uns que creuen en un Déu. Però què vol dir Allah? Allah no vol dir el Déu dels musulmans. Allah vol dir Déu. I en què creuen els cristians coptes? En Allah. Per què? Perquè si parlen àrab i tots els cristians egipcis i els jueus àrabs, els cristians àrabs i qualsevol àrab, independentment de la seva confessió, prega a Allah. Per què? Perquè és la manera que té en el seu idioma. Per tant, aquesta manera de separar és una manera d'establir categories. N'hi ha uns que creuen en Déu, s'entén el Déu veritable, i n'hi ha uns que creuen en un Déu que, pobrissons, què hi farem? Això, aquestes traduccions poden ser molt malèvoles. En el cas, per exemple, d'un atemptat jihadista, si el terrorista va irrompre amb el crit de Allahu Akbar, el periodista que ha d'escriure en un diari, com ho escriu? Té tres opcions. Dir el terrorista va cridar Allahu Akbar, pots escriure el terrorista va cridar Allah és gran, o pots escriure va cridar Déu és gran. La lectura del lector, la interpretació del lector és diferent. Perquè si llegeixes Allahu Akbar, conclusió, maleïts àrabs. Si llegeixes Allah és gran, conclusió, maleïts musulmans. Si llegeixes Déu és gran, és maleïts creients. Per això no surt Déu és gran. Per què? Perquè podria haver-hi gent, lectors, que s'incomodessin de pensar que algú mata per Déu. Millor pensar que algú mata per la seva religió,
però no per Déu, perquè això és gairebé ofensiu pensar que en nom de Déu es pugui matar, que es pugui interpretar així. Per tant, no és que hi hagi... no és que sigui malèvol, és que d'alguna manera ho has de traduir. I tota traducció és partidista. Tota traducció és tendenciosa. Per tant, fixem-nos que no només hem de parlar, els mitjans no només informen, creen realitat, però encara hi ha una fórmula que crea realitat encara més gran que la informació. L'humor. Quan un vespre a TV3, en un programa que es diu Està passant, treuen la Virgen del Rocío, cal entendre de què va aquest programa. Aquest programa és un programa que se n'en fot de tot lo nostre, els nostres polítics, els nostres escriptors, els nostres cantants, els nostres símbols religiosos. Per què se'n fot de la Virgen del Rocío i no de la Mare de Déu de Czestochowa? Doncs perquè la Mare de Déu de Czestochowa doncs, no ens fa gràcia. Per què? Doncs perquè no en sabem res. I si en sabem alguna cosa, doncs ficar-nos amb una Mare de Déu polonesa, doncs, home, fa riure relativament. Per què? Perquè no ens la sentim pròpia. En canvi, la Rocío, perdoneu, la Mare de Déu del Rocío, sí que ens és, per molts espectadors de TV3, sí que és una qüestió pròpia. I si no ho és, el fet que surti en aquest programa, el que fa és donar-te proximitat. Per això, els polítics tenen interès en sortir a Polònia. Queden fatal, ja. Però és que hi ha molta gent que si no surts a Polònia no et coneix. Per tant, director general... No, jo no. A veure si la fem grossa. Per tant, fixem-nos que el fet que surti la Mare de Déu del Rocío cal entendre-ho des del punt de vista d'un espectador que el que vol és veure com se n'en foten d'allò que per tu és important, proper, significatiu. Si hi ha algun rociero que és habitual d'aquest programa, no es pot ofendre. Al contrari, es pot alegrar. Per què? Perquè si tu ets de l'Espanyol, et fa il·lusió que se n'en fotin de l'Espanyol i no només sortir al Barça tot el dia. Si tu veus reflectit en un programa en què reflecteix se n'en fot de la quotidianitat, si surt allò que tu t'estimes, i a tu t'agraden aquests programes d'humor, al cap i a la fi, tu el que penses és perfecte, TV3 ha estat admetent com una cosa propera i pròpia la Mare de Déu. Ara bé, si resulta que hi ha un polític andalús que troba el gag i va en el seu públic i els diu a gent que no sap de què va el programa, a gent que no entén TV3, que no entén el català, i els diu els catalans s'estan enfotent d'una de les coses nostres, pròpies, no seva, només nostra, això crea una onada d'indignació. Evidentment, perquè si tu ja tens una base de comunicació catalanòfoba, d'acudits de catalans, això que et diu aquest polític, tu creus, per què? Perquè quadra perfectament amb tota la imatge que tu te n'has feta. Què passa? Que aquest senyor no defensa ni la Rocío ni la fe catòlica. Aquest senyor el que vol és erigir-se amb el defensor de la fe per guanyar prestigi, influència, vot, no sé què pretén guanyar. I aquí faig una crida a les comunitats. No doneu corda als qui pretenen instrumentalitzar la vostra fe. És a dir, si algú intenta fer-se erigir-se com el màxim defensor, no li doneu corda. Si algú que el que fa és enfrontar comunitats per ell quedar com el més catòlic o el més rociero, no li doneu corda. Això ho he posat en un cas que pot quedar com a divertit, però clar, quan el diari Gelsenposten de Dinamarca, diari del qual
ningú no n'havia sentit parlar a Catalunya, publica unes vinyetes del profeta Muhammad com si fos un terrorista, aquí hi ha una qüestió que és molt ofensiu. Ara bé, el que és més ofensiu, és a dir, però simplement que el que fa és fer el mateix que fa l'humor. L'humor el que fa és agafa un aspecte i l'exagera. Si jo faig un acudit de pintors pederastes, no li trobareu la gràcia, però en canvi, si insinuo un acudit de capellans amb un doble joc, entendreu on és el doble joc. En aquí, el que ens ha de saber greu no és, o en tot cas, el que cal fer és, lògicament, els musulmans s'ofenen d'una caricaturització que agafa una figura sagrada com Muhammad i la titlla de terrorista. Simplement que aquesta reacció sobretot creix quan arriba al cap d'uns mesos a l'Orient Mitjà i crea la pitjor crisi diplomàtica que havia tingut Dinamarca des de la Segona Guerra Mundial i es cremen ambaixades a Beirut i a Bagdad. Que dius, perdona, els musulmans els ofèn tant més unes vinyetes que no que hi hagi altres musulmans que facin servir la seva fe per atemptar? Això grinyola. És a dir, que és molt greu les vinyetes, sí, però no és més greu la utilització de la violència en nom d'aquest Déu? En nom de Déu? Per tant, compte, perquè probablement el que passa no és que els musulmans danesos, si ens ha arribat la notícia a nosaltres, no és que els musulmans danesos estaven molt ofesos, sinó que a alguna altra punta del món algú ha volgut aprofitar-se d'aquest fet de les caricatures per demostrar que ells són els autèntics defensors de l'islam, que ells són els autèntics musulmans que preserven la fe i no accepten atacs. Amb els punts que he tocat, he volgut no tant marcar allò de dir fer un memorial de greuges, de dir, les religions no sortim, què hem de fer, sinó mirar de reflexionar quin és el paper dels mitjans, com funcionen, perquè diversos actors, cadascú s'emporti una conclusió. Pel que fa a les comunitats, en primer lloc, no us deixeu instrumentalitzar, no us deixeu manipular. Si teniu un discurs de pau, no us deixeu emportar per aquells que utilitzin la vostra religió, utilitzin Déu per dividir, per assenyalar, per acusar. I en segon lloc, els mitjans de comunicació són parcials, expliquen una part de la realitat. La ciència no és la veritat, explica una part de la realitat. Quina? La de fets contrastables empíricament. La religió descriu la realitat? No, bàsicament el que fa és un relat que dona sentit a la realitat i a la vida. Els mitjans de comunicació són la veritat? No, expliquen fets novedosos i conflictius. Per tant, és un bon mitjà per propagar la nostra fe? Bé, no només d'esquitllentes. Els mitjans no poden substituir el vostre testimoniatge. Segon grup, al qui voldria fer una recomanació. Els lectors. Tingueu sentit crític. Si una cosa només la coneixeu pels mitjans, no us l'acabeu de creure. Per què? Perquè els mitjans fan una selecció de temes que creuen que et cridaran l'atenció, no pas dels temes que són fonamentals per la teva vida, sinó, bàsicament, allò que farà clicar, allò que farà que t'estiguis més estona a la televisió, allò que farà que compris aquell diari.
I això no té per què tenir res a veure amb la realitat. Són criteris diferents. Per tant, lectors, sentit crític. I els mitjans? Els mitjans, els diré el que pot dir el Consell Assessor de la Diversitat Religiosa en el seu volum sobre mitjans de comunicació o el que diu el Consell Audiovisual de Catalunya a mitjans de comunicació i pluralisme religiós, que és sigueu rigorosos. Preguntar a un budista si creu en Déu no és donar veu ni als budistes ni informar sobre el budisme. És intentar veure com el budisme encaixa en les meves estructures mentals. Per tant, la feina d'un periodista no és simplement anar preguntant. La feina d'un periodista no és simplement anar fent d'altaveu. La feina d'un periodista és intentar explicar la realitat amb els matisos que el seu mitjà li permet, de manera que nosaltres puguem entendre el món on vivim i, si pot ser, que aprenguem a conviure. En tot cas, per tant, fixeu-vos que la pregunta inicial era: les aportacions a la pau de les tradicions religioses i espirituals estan prou representats, estan prou presents en els mitjans de comunicació? I començo com he acabat. Depèn de les expectatives. Què n'espereu dels mitjans de comunicació? Gràcies. Gràcies, Joan. Tenim ben bé uns 5-7 minuts per si algú vol comentar, suggerir, preguntar, Criticar, protestar, provocar. Després de mitja hora provocant, ara només no sabeu vosaltres també. Com heu vist, la meva intenció no era tant convèncer-vos de res, sinó fer-vos qüestionar allò que poguéssiu saber. I per tant, diguem-ne, he preparat el terreny per al treball de grups. Però, de debò que m'he bossat prou com perquè sortin preguntes. No. Si la, Perdó, Elisabet, digues. si la pau no es noticia, si la religiosidad no es noticia, ¿por qué es noticia? ¿Qué es lo que puede decir una comunidad religiosa? Tercer noticia, senza violencia, senza tot lo que interessa. És que, No es noticia. per què volem ser notícia? No, clar. No, sí, això és. És a dir, ser notícia és fer una cosa estrambòtica, exòtica, conflictiva. També pots guanyar un premi. Sí. Simplement, que també hi ha projectes que tiren endavant i són notícia, hi ha inauguracions, hi ha premis, hi ha reconeixements. Sí, d'acord. Però quan dura això? Això dura un dia. És a dir, la guerra d'Ucraïna i la guerra de Gaza, això és cada dia. Cada dia. Hi ha tots els mitjans. Hi ha guerres que no s'hi envia cap reporter, no hi ha interessos, no ens hi van ni els interessos nacionals i, per tant, les agències de notícies, els diaris, no hi envien ningú i desapareixen. Per tant, no és qualsevol guerra, no és qualsevol conflicte. Hi ha uns determinats conflictes que interessen. Ara interessa, per exemple, gràcies a la sensibilitat de la perspectiva feminista, s'estan destapant molts casos d'abusos. De futbolistes, d'actors de teatre, evidentment d'escoles... Molt bé, però això fa 30 anys no era notícia, tot això. Tot això estava soterrat. Per tant, què hi ha hagut aquí? Aquí hi ha hagut una feina de conscienciació, de dir, escolteu, estem parlant de tantes víctimes de... Per exemple, tantes víctimes de terrorisme a l'any. De víctimes del terrorisme, les notícies en van plenes. De víctimes d'accidents de trànsit, n'hi ha molts més que de terrorisme, però no és tan notícia.
De víctimes de violència masclista encara n'hi ha més. Però fins fa 20 anys era absolutament desapercebut. Ningú era conscient de la magnitud. Qui diu que és més important el terrorisme, els accidents de trànsit? Per tant, la feina no seria tant que les religions pretenguem sortir com que allò que les religions mouen realment sigui un tema d'interès per la gent i que els professionals, per tant, facin d'acord amb allò que li interessa a l'audiència. Perdó, deixa'm afegir que la periodisme no és només notícia, també hi ha opinió, hi ha reportatges, a vegades només pensem en... Sí. Perdó, un moment. No només això que Allah Akbar vol dir Déu és present, no? Déu és gran. Déu és gran. Vale. Aleshores, clar, jo l'havia sentit algunes vegades, però al sentit realment pensava que en el moment aquell que el Charlie Hebdo, no, a París, quan hi havia l'atemptat, allà pues, que quedaven i hi havia els vídeos d'aquestes, clar, aleshores ja tu dius, això és un atemptat, és un terrorisme i aleshores pues, posa amb això i aleshores té un sentit negatiu. No és cap... Clar, tu veus alguna cosa i dius, hòstia, com és possible això? Clar, si tu tens amics musulmans, segur que alguna vegada t'ho ha dit Allahu Akbar, igual que et dirà Inshallah. Per què? Perquè són expressions molt habituals. Ara bé, si resulta que sortís que a Rússia i Ucraïna els militars, abans de fer una matança, diguessin en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, doncs hi hauria gent que no està familiaritzat amb el cristianisme que pensarien això deu ser un crit de guerra. I dius, no, perdona, no és un crit de guerra. És que aquest terrorista o aquest soldat utilitza una fórmula absolutament innòcua, religiosa, inofensiva, i li canvia el sentit. Igual que la jihad. Què és la jihad? La jihad és l'esforç que fan els musulmans per ser més bons musulmans. Què vol dir? Ser més bona persona, ser més atent, més generós, més respectuós, més pacient. Llavors, en un moment determinat, la defensa de l'islam davant de l'infidel també va agafar aquest nom. Però ara ja ha quedat només la versió violenta i ens oblidem el sentit religiós originari, que és el que tots els musulmans estan obligats. És a dir, tots els musulmans estan obligats a la jihad, és a dir, a esforçar-se. Però esforçar-se a ser bona persona, clar, hi ha els terroristes que diuen tots els musulmans estan obligats a la jihad. Sí, clar, però la jihad en sentit religiós, no en el sentit de les notícies. Quan algun grup religiós és criticat i algun mitjà difon la part negativa i no se'l convida a que pugui manifestar la part positiva, això què provoca? Aquí hi ha una qüestió que és que hi ha una prèvia que també passa al revés, és a dir, quan el papa surt al Polònia, llavors sempre surt com a mínim Aguadores Cristianos i altra gent que es queixa de la ridiculització del papa. Llavors, s'ha de fer humor o és sagrat? La santedat, podem fer broma de la santedat al Sant Pare? Jo crec que ens equivoquem si diem que com que és sagrat no se'n pot fer broma. Perdona, és sagrat per la pròpia gent. Per tant, si jo em cago amb el Sant Pare, això és blasfèmia. Jo, com a catòlic, no ho puc fer. Però que algú que no és catòlic se'n rigui del papa, això és il·legítim. Si el que fem és mirar
si en els religiosos no se'ls pot criticar i en els altres sí, estem posant les religions com un privilegi que no sé si ens mereixem. Jo més aviat ho giraria de dir l'humor és una eina que tenim els febles davant del poder. No renunciem a l'humor davant del poderós. Si un polític diu que no s'ha de fer broma, malament. Això és una tendència dictatorial. És evident. Què vol dir que hi ha coses que no ens en podem enriure? Depèn. Del poder sempre ens en podem enriure. Per tant, ens en podem enriure de centrat al papa? Sí. Per què? Doncs perquè és un cap d'estat i té poder. Ens en podem enriure dels bisbes? Sí. Per què? Doncs perquè part del seu finançament és públic. Si ens en podem enriure d'un polític, ens hem de poder enriure d'un bisbe. Ens en podem enriure d'un testimoni de Jehovà? Home, doncs ho trobo molt mala bava. Per què? Doncs perquè ells no volen influir políticament, no demanen subvencions, no demanen programes de televisió, no demanen assignatures de religió, no demanen cap mena d'influència a nivell polític. Home, doncs ficar-nos amb algú que pretén, és a dir, del qual no li devem res, del qual no, que no té cap pretensió de poder, és absolutament il·legítim. Per tant, la qüestió de si es pot fer broma o no es pot fer broma, jo la desvincularia de la religió. Es pot fer broma de qui té poder. Ens en podem enriure d'un terrorista islàmic? Home, només faltaria que no ens poguéssim enriure dels violents, evidentment. Simplement que hi ha gent que té la mateixa fe que aquests musulmans, que s'ofèn. Però que no s'ofengui amb qui fa broma, que s'ofengui amb qui utilitza el nom de Déu en va. Jo no parlava de la qüestió humorística. Sembla molt bé tot el que sí. Sí, bé. Sinó parlava de quan s'ataca en algun mitjà. Per mi la qüestió, és a dir, hi ha una qüestió de representativitat, és a dir, de quan les religions són representatives, i hi ha una altra qüestió que és, les religions no només saber de religió. És a dir, si fem un debat sobre el vi, i convidem el director general, el director de l'Institut Català del Vi, i convidem un empresari que té un celler, i convidem un del Departament de Salut que parla de l'alcoholèmia, i un de l'Institut Goodman que parla de les conseqüències, per què no convidem una religió que parli del vi? Per què no convidem un musulmà que el té vetat, o un cristià que expliqui el valor simbòlic? Per què només es convida les religions per parlar de les seves coses? Què passa? Que els futbolistes només parlen de futbol? És que els cantats només parlen de música? És que els polítics només parlen de política? Doncs i per què les religions només han de parlar de coses sagrades? Joder, que no teniu opinió de tota la vida? La religió no són només rituals? La religió ordena tota la vida, no? Doncs, per mi el problema no és tant a qui es convida i a qui no es convida, com que de religió se'n parla en un programa el diumenge al matí i dius, home, i la resta de la vida? Fora de l'esport, hi ha algun altre fenomen que mobilitzi tanta gent cada cap de setmana com les religions?